Bueno, bona nit a totes i a tots. Gràcies per haver vingut a la presentació i per permetre'm estar amb vosaltres el rato que vaig estar i sobretot gràcies al col·lectiu per haver-me convidat a formar part d'aquest cartell tan magnífic d'aquestes jornades que jo considero que són tan importants com les que esteu organitzant així en castellà per a recuperar la figura i l'obra de l'Ovidi. I per a mi també avui és un dia especial, val? Perquè bueno, amb el llibre, abans ho parlava amb Àngels, he tingut l'oportunitat de presentar el llibre fins ara en 42 llocs distints i en totes les presentacions que faig del llibre de l'Ovidi acabo parlant de Castalla i d'una anècdota que, com ja heu comentat, recordaré al final d'esta presentació. Val? Quan faig una presentació del llibre sempre faig alguna cosa nova, alguna cosa distinta, però totes acabo parlant del recital de l'Ovidi a Castalla. Així que per a mi també és important estar avui amb tots vosaltres i parlar d'aquest final de Castalla a Castalla. Bé, com sabeu, el llibre es diu Ovidi Montllor, un obre de la paraula. És un llibre que es va publicar en març de l'any passat, del 2015, coincidint pràcticament amb els 20 anys del trasfàs de l'Ovidi a l'altre món o de l'inici de les seues vacances, com ell va cantar. És un llibre que comença amb una introducció feta per Feliu Ventura, pel cantant i autor de cançons, que pues, recomane que el dia 23 no us perdeu la seva actuació amb el Xavi Sarrià, perquè l'Ovidi i el Xavi, perdó, Feliu i Xavi, són dos Ovidis del segle XXI, no? I demostren molt bé la força que es va deixar l'Ovidi. Doncs el llibre obre amb el pròleg del Feliu Ventura i després va presentant les distintes facetes, distintes vessants de l'Ovidi com a creador, com a cantant, com a actor de cinema, com a actor de teatre i sobretot com a poeta, val? Perquè el que jo faig recuperar en el llibre és a l'Ovidi poeta, que és segurament la seva vessant més desconeguda perquè el van veure en recitals, tenim els seus discos a casa, hem vist les seues pel·lis, alguns segurament tindreu la possibilitat de veure a l'Ovidi damunt d'un escenari fent teatre, però la seva vessant de poeta era la més desconeguda fins ara. L'Ovidi en vida va publicar dos llibres, un l'any 78 que es diu Poemes i cançons i un altre l'any 95 que es diu Dels 40 estan, però l'Ovidi escrivia poesia per el plaer d'escriure poesia. No ho feia per publicar poesia o per a considerar-se poeta, sinó que ho escrivia des de la tranquil·litat del seu escriptori, de sa casa, per el gust d'escriure poesia. Val? Però no va tindre la seva obra poètica molta difusió, salvo aquestes dues obretes que us comento. Doncs en el llibre estan arreplegats 70 textos, dels quals 50 per primera vegada es veuen i que són poemes de l'Ovidi, que després, si em permeteu, vos en llegiré alguns, i que es demostren que d'alguna forma en els poemes de l'Ovidi estan aquelles coses que l'Ovidi mai diria en una cançó o difícilment diria en una cançó, val? Per exemple, l'amor, no? L'Ovidi té cançons de l'amor, sí, Montserrat, per exemple, però en té poquetes, però en canvi la seva obra poètica està farcida de poemes, de tot un seguit de poemes dedicats a les seues parelles o al concepte de l'amor. Després, si em permeteu, vos en llegiré algun. Doncs el llibre, després de presentar-nos a la persona, a l'Ovidi creador, a l'Ovidi poeta, inclou un tercer capítol en el qual podrem conèixer totes les creacions, tots els muntatges que va fer l'Ovidi respecte a altres poetes. Val? Perquè l'Ovidi també ens va permetre apropar-nos als poetes en llengua catalana. Molta gent, com pugui ser el meu cas, coneixem Estellers perquè escoltàvem els discos de l'Ovidi i diem, uau, què és això que canta este home? Anàvem als discos, miràvem les lletres, Vicent Andrés Estellers. I el primer que fèiem era anar a la biblioteca del poble a buscar el llibre del poeta. I gràcies a l'Ovidi hem conegut Estellers, hem conegut Salvà Papasseit, hem conegut Pere Quart i hem conegut tants poetes que l'Ovidi es va apropar i es va fer nostres. I en aquest sentit, el llibre acaba amb un últim capítol dedicat a la relació que va tenir l'Ovidi amb el principal poeta que va cantar, que a més va ser amic personal seu, com és el Vicent Andrés Estellers. Val? Doncs el llibre fa aquest recorregut entre l'Ovidi creador, l'Ovidi poeta, l'Ovidi que es va dir als poetes i l'Ovidi que va tenir relació amb el Vicent Andrés Estellers. Què podreu descobrir a través del llibre?
Doncs, com us comentava, 70 textos, dels quals 50 són inèdits, no s'havien publicat fins ara, que són la major part poemes escrits per l'Ovidi. També s'inclouen les lletres de l'últim disc, que l'Ovidi malauradament no va poder enregistrar, del disc del Very Good. Podreu conèixer, els que tingueu el gust d'aproximar-vos al llibre, a un creador immens, a un autèntic obrer de la cultura, però sobretot un treballador de la paraula, un treballador apassionat de la paraula. Una persona que tenia la convicció que la poesia era un arma de transformació social i per això escrivia lletres per a cançons, i escrivia lletres per a poema i per això es deia les paraules d'altres poetes. Podreu conèixer bueno, coses del seu arxiu personal, si em permeteu, vos ensenyo alguna, com la foto de la seva orla de quan anava a l'escola, quan era xiquet i anava en el coll, a l'escola, o les seues primeres fotos a Barcelona, quan arriba en l'any 60, sent encara un xiquet, és la seva primera aventura a la ciutat de Barcelona. Podreu conèixer les seues lluites, les seues esperances, les seues il·lusions. Podreu conèixer també moltes anècdotes familiars que han anat contant-me les filles, les parelles de l'Ovidi, els amics de l'Ovidi, i que també ens permeten aproximar-nos a la persona. I sobretot podrem conèixer a un Ovidi que tenia un sentit de l'humor magnífic, que li passaven coses super, super, super curioses i que s'enfrontava a la vida d'una forma llibertària, val? I després veurem el per què, val? Però s'enfrontava a la vida amb molta il·lusió i amb moltes ganes de passar-se-ho bé. I aneu a permetre'm que vos ensenyi una cosa i que vos conte dues anècdotes per a conèixer d'aquest Ovidi que tenia un sentit de l'humor que era genial. Val? Mireu, en el llibre hi ha una postal, que és aquesta, i que té una història molt curiosa, i si em permeteu vos la conte. Val? Mireu, l'Ovidi quan estava de viatge, i l'Ovidi viatjava molt, val? I estava a París, a Berlín o a Moscú, perquè havia anat a presentar una pel·li o havia fet un recital, val? El tio quan estava de viatge s'enviava a si mateix postals, val? Ja us dic, des de Berlín, des de Moscú i des de París. I quan arribarà a Barcelona i obriria la bústia de sa casa, es trobaria aquesta postal que s'havia enviat el tio feia una setmana. Val? Doncs, vos contava això de les postals de l'Ovidi, perquè en el llibre, bueno, vaig decidir incloure aquesta, que vos contaré, que l'Ovidi se la va enviar des de París. Val? Sabeu que l'Ovidi té un disc en directe que es diu Ovidi Montllor a l'Olimpia, en el Teatre Olimpia de París, que per a ell era un recital molt important. Val? I penseu que era un recital molt important perquè el van acompanyar la Maria del Mar Bonet i el Vicent Andrés Estellés, dos amics de l'Ovidi. Era molt important per a l'Ovidi perquè pel Teatre Olimpia de París havien passat tots aquells que a l'Ovidi li agradava. Val? Havia passat la mateixa Maria Bonet, havia passat el Raimon, havia passat el Lluís Llach. Val? I ara era ell qui actuava en el Teatre Olimpia de París. I era molt important per a ell perquè, a més, anava a enregistrar un disc en directe en aquest concert. Val? Doncs l'Ovidi, des de París, es va enviar aquesta postal que, si em permeteu, vos llegiré. I que diu així. Xaval, abans de fer l'Olimpia, t'envio una abraçada. Desitja amb sort. Ovidi. I se la va enviar a si mateix, des de París, a Ovidi Montllor, avinguda a Coll del Portell. I quan va tornar a Barcelona, la va obrir i va gaudir de retrobar-se amb una petita part d'ell, que s'havia enviat des de París. Doncs l'Ovidi s'enfrontava a la vida amb aquest sentit de l'humor. Val? I el llibre, com vos comentava, està farcit, està ple d'anècdotes que familiars i amics han anat contant-me. M'agradaria dir-vos en una, val? Que a més és una primícia perquè no està en el llibre. En el llibre selecciones i inclous moltes coses. Però m'agradaria dir-vos una que no està en el llibre i que, bueno, pues, d'alguna forma demostra el sentit de l'humor de l'Ovidi i pot obrir-vos les portes a saber de quin tipus d'anècdotes hi ha de l'Ovidi en el llibre. Val? Doncs mireu, ell va participar en un muntatge que es deia Quart Creixent, val? Que va fer amb el Paco Muñoz i amb el Tai, i en l'Expo de Sevilla hi havia un dia que va ser el dia de l'artista valenciano. ¿Vale? Y en ese día del artista valenciano, en la Expo de Sevilla, van a programar ese espectáculo. ¿Vale? Entonces, ese espectáculo va a donar ese viaje, sobre todo, para mil anécdotas. ¿Vale? Una de ellas es que, andan de camino a Sevilla, van a parar para dinar. ¿Vale? L'Ovidi tenía la costumbre de demanarse mig entrepà.
sempre que menjava d'entrepà es demanava mig entrepà. Val? D'alguna forma, això és una herència de la seva família, val? Perquè quan era xicotet, l'Ovidi recorda en un dels seus escrits que els seus pares gitaven els germans, a ell, a Javier i a Héctor, després de donar-los a sopar, com era lògic, i escoltaven com en l'habitació del costat els seus pares parlaven, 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 parlaven i es gitaven sense haver sopat. Val? Primer eren els fills. Si ells no sopaven, no passava res. Val? L'Ovidi sabia el cost que tenen les coses, el preu de les coses. Val? Per això era una persona que cuidava molt allò que consumia, cuidava molt les compres que feia i tenia la costum de demanar-se mig d'entrepà, val? Per el fet de saber què costaven les coses. Doncs, a mi, en ese marc, com vos comentava, anant a ese recital a Sevilla, van parar a dinar en un bar, l'Ovidi es va apropar al camper i li va demanar mig entrepà, li va demanar mig entrepà de pernil. El cambrer li va dir, mire senyor, així no servim mig entrepà, si vostè vol, jo puc servir-li un entrepà sencer. L'Ovidi, que era molt, molt cabut, molt tossut, li va insistir al cambrer, ja, però jo és que vull mig entrepà. El cambrer li insistia, sí senyor, però així només podem servir-li un entrepà sencer. L'Ovidi, tossut, però jo vull mig entrepà, imagineu-vos, el cambrer, sí senyor, però és que només li puc servir sencer, que jo vull mig entrepà, que només li puc servir sencer. I en un moment donat, l'Ovidi fa, xam, i li diu, mira, xaval, jo he sigut cambrer com tu, així que vaig a dir-te què has de fer. Jo què t'he demanat? I el cambrer li digué, mig entrepà. I tu què m'has dit? Que només li puc servir sencer. Doncs mira, tu el que has de fer és el següent. Com jo t'he demanat mig entrepà i tu m'has dit que només me'l pots servir sencer, tu agafes el mig entrepà i el partixes en dos. I si el mig entrepà que jo t'he demanat me'l col·loques, però com tu m'has dit que només me'l pots servir sencer i al final la decisió ha sigut meua de demanar-te mig entrepà, me'l poses però me'l cobres sencer perquè la decisió ha sigut meua. Així que quan vinga un altre client, tu agafes el mig entrepà que el queda, li el tornes a col·locar i li el tornes a cobrar. I d'un mateix entrepà el cobres dues vegades. El cambrer, un xic jove, es va quedar pensant, dient, hòstia, que acaba de descobrir-me este tio que ha parat en el bar a menjar-se mig entrepà, que m'ha muntat un poll amb el mig entrepà, que duc un quart d'hora amb ell i que m'ha dit que d'un bocata puc cobrar-lo dues vegades. Doncs el cambrer es va quedar així pensant i li digué a l'Ovidi, per tant, què fem, senyor? Li poso el mig entrepà? Què penseu que li digué l'Ovidi? L'Ovidi li digué, ara te'n vas tu i el mig entrepà a prendre pel cul. I se'l va quedar ahí i se'n van anar del bar. Val? Doncs l'Ovidi s'enfrontava a aquestes situacions curioses que li passaven amb molt sentit de l'humor. Val? I a més l'Ovidi havia sigut cambrer, ell va fer 36 oficis, va començar al coll treballant amb el seu oncle arreglant radiadors i venent peix al mercat de Sant Mateu, va fer de xofer, perruquer de dones, locutor de ràdio, administratiu, cambrer en el Ritz, en l'hotel del Ritz, que en un dels seus escrits recorda l'Ovidi com en el Ritz, abans de que els rics acabaven de menjar-se el sopar, passaven els cambrers, arreplegaven les taules i com eren pobres i li servien els rics, i tot i que fos el Ritz estaven mal pagats, dins de la cuina es menjaven allò que havia quedat dels plats. Val? Doncs havia sigut cambrer i li va dir a aquest cambrer que es va trobar camí a Sevilla com podia cobrar picarescament, de forma amb molta picardia, dues vegades un entrepà. Doncs anècdotes com aquesta són les que estan arreplegades en el llibre i podem conèixer a l'Ovidi amb aquest gran sentit de l'humor que tenia. L'Ovidi, com sabeu, va fer 13 discos, 43 pel·lícules, més de 30 hores de teatre i va escriure aquests dos llibres que us he comentat abans. Va ser una veu crítica i autocrítica, silenciada i a partir dels anys 80 i bandejat per ser incòmode amb aquells que tenien el poder i malauradament va morir el 10 de març del 95 per un càncer de esòfag. En el moment en què moria l'Ovidi, l'Antoni Miró estava amb ell a Barcelona i perquè l'Ovidi li havia telefonat els dies anteriors, val? Amb aquella veueta que tenia, demanant-li al seu amic, a l'Antoni Miró, dient-li, che, que no muntaràs? Quan vas a muntar, Toni?
amb les ganes de despedir-se del seu amic, perquè lo era sabia que anava a passar, val? El que finalment va passar el 10 de març, tot i que aquell dia l'Ovidi havia quedat per anar a dinar i a veure una pel·li amb la seva filla Jana, no? El tio fins a l'últim dia tenia ja coses preparades per a fer. Però bueno, en el moment que va faltar l'Ovidi, com estem amb l'expo de Toni, m'agradaria dir-vos una cosa que Toni li va escriure en el moment que va faltar l'Ovidi i que demostra molt bé també el sentit que tenia l'amistat per a l'Ovidi i com els seus amics s'estimaven a l'Ovidi. Toni va escriure això, diu: Bernat l'Ovidi em posa a dibuixar coses seues en la seva taula de treball. Respira feixugament fins que un silenci ben gran es diu adeu, delicadament i per sempre. Tot ben senzill i ben trist. Doncs així s'estimava la gent a l'Ovidi. El dia següent, a la mort de l'Ovidi, tots els mitjans, tota la premsa escrita, no tan sols dels països catalans, sinó de l'estat espanyol, van obrir amb la notícia de la mort de l'Ovidi en la seva portada. Els titulars van ser: la cançó se queda sin Ovidi, El País. Se apaga la voz de Ovidi Montllor, El Mundo. El càncer se lleva a Ovidi Montllor, La Vanguardia. Ovidi Montllor mor als 53 anys, El Punt. I així podríem anar seguint amb tots els titulars del dia següent de la seva mort. 5 anys després, un altre amic seu, el bailador Antonio Gades, també li va escriure una nota, perquè es van tenir molta relació, i li va escriure en un paperet que es conserva en l'arxiu de l'Ovidi, que també demostra molt bé com s'estimava la gent a l'Ovidi. I Antonio Gades li va escriure això a l'Ovidi: Ovidi, ¿quién soy yo para escribir algo sobre ti? Solo digo y te prometo que acaricio tu ausencia día a día y sigo oyendo tu afonía como una de las mejores melodías. Fuiste para todos nosotros el fiel amigo. Fuiste más que amigo, compañero. Doncs així s'estimava els seus amics a l'Ovidi. Doncs bé, qüestions com aquestes són les que podem conèixer a través del llibre. Però sobretot jo crec que el llibre el que ens aporta és una visió sobre el poeta fins ara desconeguda. L'Ovidi va començar a llegir poesia de ben jove, quan un dia va descobrir un llibre del seu tio, del seu oncle, de Rafael Mengual, que també era un poeta en Alcoi, que va escriure poesia, que tenia molta relació amb el poeta Joan Valls i que va ser qui li va deixar el primer llibre de poesia que va llegir l'Ovidi i que és La cançó de Mariola de Joan Valls. Val? Per tant, l'Ovidi havia començat a llegir poesia. Un altre dia, que va baixar des de Barcelona, al Coll, un amic seu li va convidar l'Ovidi a dinar a sa casa i a escoltar un disc de Fernando Fernán Gómez on recitava a poetes clàssics castellans. Val? Per tant, l'Ovidi va començar també a sentir, a escoltar els rapsodes com dien la poesia. Havia començat a llegir i havia començat a escoltar els poetes. Només li faltava una cosa: que era posar-se a escriure poesia. Val? D'alguna forma, la poesia es va capbussar tan dins de l'Ovidi que, si se'n recordeu d'aquella cançó que és Les meues vacances, que és que està en el fullet, val? En la cançó l'Ovidi ens diu que en el moment de morir li portaren, després en el moment de soterrar-lo en el barranc del cim del Coll, li portaren el millor llibre de poemes d'aquell poeta que creieu. És per anar passant l'estona amablement. Val? S'havia capbussat tant dins d'ell la poesia que ens demanava que en el moment en què es traspassava d'altre món que per favor li duguem un llibre de poesia. Val? Doncs a mi s'ha sentit profund que tenia l'Ovidi de pensar que la poesia, com us comentava abans, era una arma de transformació social. L'Ovidi va començar a escriure poesia. Val? I com us comentava abans, en els poemes de l'Ovidi difícilment podem trobar trobarem aquelles coses que difícilment trobarem en les cançons de l'Ovidi. M'agradaria llegir-vos alguns poemes, si em permeteu. Començaré per un que es diu A manera d'introducció, i en el qual l'Ovidi ens diu ell per què escrivia. I diu així: A manera d'introducció. Escriure. Clar i net? No en sé. Escric. Per què no? I què? Veig coses, visc coses, me'n diuen i conten, i jo ho dic escrit. Atenció, doncs, que les bestieses plouen en tombar el full. La gramàtica ni xucla ni mulla, i l'Ovidi es despulla. Doncs quan l'Ovidi escrivia poesia, com es diu, es despullava davant de nosaltres.
Ell va escriure molts poemes d'amor, val? M'agradaria dir-vos un que es diu Neu i que li el va dedicar a Neu Solsona, que va ser la seva última parella dels últims 11 anys, i són de, bueno, pues, d'aquests regals que estan en el llibre, perquè la Neus un dia visitant la Barcelona i parlant amb ella de l'Ovidi, em va dir, mira Jordi, conserve quatre poemes que l'Ovidi em va escriure i que em va regalar un dia del nostre aniversari, un dia per Nadal, pren-los i si veus que tenen valor per al llibre, pots fer amb ells el que consideres. Val? Doncs gràcies a que Neus ens ha facilitat este poema, el podem conèixer. Val? Es diu Neu, perquè la seva parella li diuen Neus, i a més el poema fa un joc molt guai amb el cognom d'ella, que és Solsona. Val? I és molt breu, i diu així, Neu. Neu, dos ulls immensos, geografia dolça, sol, sona, blanc, vermell, arbre noble, no et glacis mai. Doncs això li deia l'Ovidi a la seva estimada i li regalava un dia pel seu aniversari. Un altre poema d'amor, també breu, es diu Explosió, i m'agradaria llegir-vos-lo perquè és un poema que, bueno, jo almenys considero que és molt xulo. Val? Està dividit en quatre versos o en quatre parts i diu així, Explosió. Arribes a besar-me quan la distància és de quilòmetres i en canvi arribes. No sé si són els llavis, petits, molt vius, així, com són els teus. O és la meua insistència de besar-te. De besar-te. De besar-te. Doncs, aquestes són les coses que difícilment trobem en les cançons de l'Ovidi. L'Ovidi també li va dedicar poemes a les seues filles. Un que és molt, molt graciós, doncs el llegiré ara, i es diu Cançoneta Jana. I són d'aquelles coses que fan gràcia, no? Poder llegir les coses que l'Ovidi li escrivia a la seva Jana, a la seva filla petita, i que segur que li cantava o li recitava quan anava a agitar-la per la nit. I es diu Cançoneta a Jana. I diu així. Amigueta meva, petita Jana, tinc una burreta i una tartana. Tinc a la mareta i un tros de lluna. Tinc una floreta i un gat que fuma. Tinc camins que porten a la mar dolça. I ocellets que salten, tinc herba i molsa. I tinc 100 pallasos, que són més macos que 100.000 domassos. D'or, d'ar i d'assos. Amigueta Jana, si tu vols venir, Tino, Tino, Tana, anem de cap a dormir. Doncs això segur que li cantava l'Ovidi a la seva filla xicoteta, a la petita Jana, quan anava a agitar-la. L'Ovidi també li va escriure molts poemes i moltes cançons al Coll i a Barcelona. Val? Com sabeu, entre les seues cançons al Coll està El meu poble al Coll. Val? Li va dedicar un disc al Coll i també va escriure molta poesia sobre el Coll, l'Ovidi. Té dos poemes xicotets, que demostren molt bé com sentia l'Ovidi, què és el que sentia l'Ovidi per al Coll i per Barcelona. L'Ovidi deia que quan estava fora de Barcelona, l'únic lloc on estava a gust era el Coll. Quan estava fora del Coll, l'únic lloc on estava a gust era Barcelona, excepte quan venia a Castellà. Val? Entonces, dins d'aquest joc, l'Ovidi li va escriure un poema molt xulo al Coll, que es diu, al Coll. Primer vos diré el de Barcelona. Val? El de Barcelona diu, Barcelona, perquè és molt graciós. Val? El de Barcelona diu, Barcelona, ets massa gran per a mi, però ets tan preciosa. Dos frases molt sentides, no? D'aquell que ve d'un poble del Coll i arriba a Barcelona, la gran ciutat, no? Que se sent un poc perdut, però que se sent enamorat del Coll, de Barcelona. I al Coll m'agradaria llegir-vos un que és un poc més llarg que el de Barcelona, però bueno, que d'alguna forma manifesta molt bé què és el que sentia l'Ovidi pel seu poble. Val? I que segurament va escriure l'Ovidi va escriure l'Ovidi quan va vindre al Coll a fer un recital, o vindria així a Castalla a fer el seu recital i després passaria per al Coll, i ens descriu tot allò que ell sentia pel seu poble. Feliu Ventura
que com se vostre ací el dia 23, entre ell i jo tenim un pique quan anem a fer actes i presentacions, vale? Ell diu que el millor poble del món és Xàtiva i jo dic que el millor poble del món és Alcoi. Bueno, al final els dos acaben concloent que aquella persona que no pense que el millor poble del món és el seu poble és que té un problema, vale? I un problema ben gros. Doncs l'Ovidi ho considerava, que Alcoi era el millor poble del món, i per això escriu coses com aquesta. I són coses que, com aquestes que qualsevol de nosaltres hauríem d'escriure sobre el nostre poble. Diu així, Alcoi. He tornat al meu poble, a l'estimat Alcoi. He sopat amb els pares, els més antics amics que tinc i que tindré. Després, com un maniàtic, he eixit a passejar. Carrer Sant Nicolau, placeta del Fossar. He omplert els dos pulmons de vida del meu poble. Així vaig festejar. Allà jo treballava. Més amunt del fanal hi havia el cacauero. He plorat un poquet. Això aquí no passa. He tornat cap a casa. Al pont del viaducte m'he parat un moment. L'alçada impressiona. Soc del 42. Tot és igual que sempre. He arribat a ma casa i he besat els meus pares. Dormien. Els he mirat content i amb una certa enveja. Ells van conèixer bé, per pocs anys, val a dir, un Alcoi que jo somnia. Doncs l'Ovidi es retrobava amb el seu poble i escrivia aquestes coses dels carrers, del seu sentiment cap a les persones i cap als llocs, i sobretot cap als pares. En aquest últim vers que diu que els seus pares van conèixer bé, per pocs anys, val a dir, un Alcoi que ell somniava, com us podeu imaginar, l'Ovidi és de l'any 42, i els seus pares van conèixer l'Alcoi de la República, que és el que ell no va poder conèixer. Son pare era anarquista, el pare de l'Ovidi, és una persona que li va influenciar molt, val? En el sentit de has de ser lliure i has de viure la vida lliure, val? De forma lliure. I l'Ovidi va ser lliure tota la seva vida. Val? Tenia aquesta vessant llibertària, anarquista de la vida, treballant en les fàbriques d'Alcoi i fent el tercio, el torn de la nit. L'Ovidi va entrar en contacte amb la gent del Partit Comunista en la clandestinitat i per això va militar en el Partit Comunista en Alcoi i després a Catalunya en el PSUC. Val? Era roig i era negre, l'Ovidi era magnífic, val? I per això cantava aquelles coses que ningú més com ell podia cantar, el ja no ens alimentem molles i ja volem el pa sencer, estem a estes collons, anem a fer la revolució. Val? Això cantava l'Ovidi perquè l'Ovidi venia de base. Val? Son pare també li va ensenyar a viure en contacte amb la terra. Val? Ser anarquista en l'època del pare de l'Ovidi no era dur samarretes i demostrar d'aquesta forma, no? Sinó que era estar en contacte amb la terra, anar a banyar-se en pilotes als rius d'Alcoi, estar en contacte amb la natura. Val? I aquesta forma de viure és la que el pare l'Ovidi li va transmetre a l'Ovidi de viu i ser lliure. Doncs l'Ovidi també va fer poemes de política, val? I del seu posicionament. Hi ha un d'ells que es diu Groc, que fa un joc molt guai amb els colors de la senyera i en el qual l'Ovidi ens diu que, bé, ell era nacionalista, però abans de res era d'esquerres, val? I ens ho diu i ens ho demostra així. Groc. Groc, roig, groc. Roig, groc, roig, groc. Català, valencià, mallorquí. Ara caldria determinar la classe i després parlar-ne. No és el mateix, però l'Ovidi, un nacionalista d'esquerres que un nacionalista de dretes. I us ho deia en poemes com aquest. I l'Ovidi també té una cosa que és molt curiosa, molt curiosa, i aneu a perdonar-me per el que vaig dir, perquè jo tampoc controlo molt de poesia. Però l'Ovidi té poemes en els quals et pot fer riure. Té un poemari que es diu Millor boig que viu, que va escriure en l'any 72, que és el seu primer poemari, que a més li va demanar a Estellés que fes el pròleg d'aquest poemari, un poemari que finalment no es va publicar, no sabem el motiu, però que l'Ovidi va dividir en diverses parts, una d'elles era Parlem en serio, l'altra era Poemes d'amor, i una part d'aquest poemari era Poemes de conya, i són poemes breus en els quals, d'alguna forma, quan els llegeixes, no? Tens un somriure. M'agradaria llegir-vos un que, bueno, està numerat com a 54 en aquest poemari i que diu així. Mai no sabreu de mi secrets màgics.
10 minuts abans de dinyar-la en diré un de sol, i el merder serà total. És a dir, el dia que em pilleu i que obriga la boca, aneu a cagar-se, perquè vaig ser la meva boca de tot. Val? Doncs en un poema molt breu, l'Ovidi ens desperta un somriure. I acabaré llegint-vos un poema abans de començar a parlar dels poetes i de l'Ovidi, i sobretot d'este llest, que és un d'aquests altres tresors que estan en el llibre gràcies a amics de l'Ovidi, que els van recuperar i que bueno, ens permeten tenir-los a través d'una cançó o publicat en aquest llibre. Val? El coi té un cantautor, que és Jordi Gil, que és amic de l'Ovidi, que el va visitar a Barcelona 6 mesos abans de faltar l'Ovidi, en novembre del 94. L'Ovidi li va dir, quan estava en casa, li va dir: mira, Jordi, ja no puc cantar, però continuo escrivint cançons i escrivint textos. En esta capsa en tinc un grapat. Tria el que vulguis d'ell, i si pots fer-lo teu i a més cantar-lo, em faràs l'home més feliç del món. Jordi Gil es va capbussar en aquesta capsa i va triar un poema que després amb el temps va musicar en un dels seus discos i que es diu Autorretrat i que demostra molt bé com se sentia l'Ovidi els últims mesos de la seva vida. I diu així, Autorretrat. Soc un granet de sorra en el desert. Soc el rabet d'un ull ataullat. Jo sóc el vent que deixa un suau petó. Sóc una veu perduda allà en el fons. Sóc un espill, l'ona d'un oceà. Sóc com un crit enmig de la muntanya. Sóc bel·licós si es tracta d'injustícia. Sóc la remor d'un poble en erupció. I sóc mos, i sóc carícia, i sóc tendresa, i sóc bastó. Sóc el que sóc, sóc el que sóc. Sóc un maulet modern i tolerant. Sóc prou enterc, l'aljub de la sedegat. Sóc l'herba verda i la vora de la mar, un tros de cel i el vermell de l'infern. Sóc un peó de l'escac de la vida, una tremolor del nàixer a la por. Sóc com el so d'aquesta xeremia i del tabal que anuncia festa i dol. I sóc mos, i sóc carícia, i sóc tendresa, i sóc bastó. Sóc el que sóc, sóc el que sóc. Doncs així sentia l'Ovidi els últims mesos abans de faltar. En el poema hi ha alguns versos que són molt durs, val? Com quan diu que sóc com un crit enmig de la muntanya, una veu que ja no s'escolta, que lluita per ser escoltada però que ja no li deixen que s'escolte. Quan diu també sóc una veu perduda ja en el fons, però el tio continua bel·licós si es tracta d'injustícia el primer i continua sent un maulet modern i tolerant, és a dir, sempre en lluita. Doncs això era l'Ovidi que ens escrivia i que es manifestava 6 mesos abans de faltar. Doncs després d'haver parlat un poc del poeta Ovidi, en el llibre es recuperen tots els muntatges poètics que l'Ovidi va fer d'altres poetes, com parlàvem abans, val? Com Salvà Papasseit, Pere Quart, Joan Fuster, etc. Presentant a més poemes que l'Ovidi va dedicar a aquests poetes que tant li van donar a ell. I el llibre acaba amb un capítol dedicat a la relació que va tenir l'Ovidi amb el seu amic i el poeta que més va cantar, com va ser Vicent Andrés Estellés. En este llibre, perdó, en este capítol, podrem trobar-nos coses, material de l'Ovidi que estava en el seu arxiu, entre les coses que es va deixar, com fotos fins ara que no s'havien vist, fins ara com esta d'Ovidi i Estellés passejant pel carrer, fulls de treball de l'Ovidi, com és el mecanoscrit del poema del Maclame a tu, amb unes anotacions molt curioses que es feia l'Ovidi a peu de pàgina, perquè l'Ovidi no sabia música, val? Ell era autodidacta, i va aprendre a tocar la guitarra anant a recitals d'altres cantants, de Pi de la Serra, per exemple, val? Que també va ser molt amic seu, i l'Ovidi es fixava en les posicions de les mans dels guitarristes i després anava als seus fulls de treball i apuntava palets i ratlletes, val? De com eren les notes que feia el guitarrista. Val? No sabré que això és un fa, però sé que si poses dits així sonarà com sona un fa. Val? Doncs així treballava l'Ovidi, els textos amb anotacions sobre la dicció a l'hora del poema, amb aquests puntets, amb aquests ratlletes, amb aquests numerets, que era el seu sistema per entendre
quina era la música que feia. El Toti Soler recorda que, clar, ell es tornava boig quan l'Ovidi li deia, mira, esta és la cançó. Toti Soler sabia llegir partitures i de repente es trobava amb els jeroglífics que feia l'Ovidi i es partien els dos de risa. No? I ell encara ho recorda, que té capses de l'Ovidi i que quan va recordar sent una cançó, si va llegir-la, el tio no se'n recorda, no? Té que fer recordar com era la música per a tornar-la a tocar. Val? Doncs, l'Ovidi coneix l'obra d'Estellers a través del llibre de Meravelles, però si voleu anem a deixar que siga ell qui ens ho diga, val? Com coneix Estellers i quina és la seva relació que té amb l'obra d'Estellers. Mireu, l'Ovidi li van entrevistar, val? En l'any 94 li preguntaren precisament per això, per la seva relació amb Estellers i com el va conèixer. I l'Ovidi digué, Alfons Cucó me'l va fer trobar a sa casa. Era l'any 72. Em va dir, mira, aquest llibre és d'un poeta valencià. Aquella mateixa nit em vaig llegir el llibre, que era el llibre de Meravelles, i dues o tres setmanes després, amb tota la patilla, perquè no vaig tenir ni temps de fer una música ad hoc, de les ganes que tenia d'interpretar-ne alguna cosa, vaig recitar Els amants. Ho vaig fer amb una cançó que li venia molt bé i que des d'aleshores he mantingut, Una albada. El mateix any 72 vaig baixar a València abans de recitar els amants per demanar-li permís. La primera impressió va ser contradictòria perquè per la seva obra l'imaginava més vital. Després descobriria que sí que tenia aquesta vitalitat, però una mica amagada, molt interior. També vaig descobrir que era un home molt culte, encara que sempre ho amagava amb les bromes i la festa. I sobretot que ell mateix era poesia, que no podia evitar donar ritme al que deia, sense que això siga cap de mèrit. I per això té aquesta obra tan immensa. Doncs així va conèixer l'Ovidi, l'obra d'Estellers, perquè un dia un amic que va deixar un llibre, que era el llibre de Meravelles, l'Ovidi, el seu primer disc que li va posar com a títol Un entre tants, que és un vers molt repetitiu d'un poema d'Estellers que està en este llibre, el llibre de Meravelles, que és el poema de teoria i pràctica de la flor natural. Després va recitar Els amants, M'aclamé tu, Les dones, El vi, Prediccions i conformitats, va dir íntegrament el poema, el cru poemari d'Estellers, el coral romput, i entre tots dos va sorgir una relació de molta afinitat, perquè els dos venien de famílies de la classe treballadora, que havien viscut la postguerra, ells dos, i els pares havien viscut la república, s'entenien molt bé, Estellers era el poeta del poble, i l'Ovidi volia fer popular la poesia, tenien un mateix objectiu. I el llibre està farcit, perdó, este capítol també d'anècdotes entre ells dos. En concret, en contava la filla d'Estellers, Carmina, que quan l'Ovidi baixava a València sempre dormia a casa d'ells i que, bueno, sa mare, Isabel, va comprar una manta, una manteta, que era la manteta de l'Ovidi i que no podien tocar-la, que si s'arrimaven a l'armari on estava la manteta de l'Ovidi i si a Isabel i els parava, val? Perquè era la manta de l'Ovidi. I l'Ovidi dormia a casa d'Estellers en el sofà. Val? I si l'Ovidi estava en casa dormint en el sofà, ningú podia entrar al menjador perquè estava Ovidi dormint. No? Doncs, aquest tipus d'anècdotes, o de quan Ovidi i Estellers deixen per València per les nits a sopar, no? doncs estan en el llibre. Així com els poemes que Estellers li va escriure, li va dedicar a l'Ovidi, i també a l'inrevers, perquè l'Ovidi li va escriure tres poemes a Estellers que estan en el llibre i dels quals ara vos en llegiré. Però abans m'agradaria que recuperàvem també la veu d'Estellers, la veu del seu amic d'Estellers, perquè si hem escoltat ara a l'Ovidi com va conèixer i què pensava d'Estellers, anem a deixar que Estellers ens ho diga també. Val? En una entrevista li preguntaven a Estellers per l'Ovidi i directament va soltar això. Avui m'ha telefonat l'Ovidi. L'Ovidi, telefònicament, té una d'aquestes veus dolces i agrunçadores, contràriament a la veu que té quan canta i quan recita. Em diu que ve a València i que hem de dinar junts. Bé, d'acord. Li torna a donar l'enhorabona pel seu darrer disc. Em pregunta, tímidament, si m'ha agradat la versió que ha fet dels amants. Estic a punt de qualificar-lo de lladre. Se m'ha apropiat, se m'ha engolit literalment el poema. Se l'ha endut per sempre. El meu poema es troba en bones mans.
en bona veu, en la millor veu, admirable aquest Ovidi. Doncs així s'estimava i sentia este llest el seu amic a l'Ovidi. Com vos comentava, l'Ovidi li va escriure diversos poemes a este llest. M'agradaria dir-vos un que es diu Carta al meu amic. Que es diu Carta al meu germà amic volgut Vicent Andrés Estellés, perquè ells dos entre si es deien germans, val? I que està escrit com si fos una carta, val? I diu així: Carta al meu germà amic volgut Vicent Andrés Estellés. Estimat Vicent, ahir vaig gravar acompanyat dels meus i teus amics Víctor, Juan i Xavier els teus poemes, prediccions i conformitats. Un desig es va entrar a tots quan vàrem acabar. Em compres, Vicent? És això tal com ell ho pensa i ho ha escrit? No és cap formulisme, ni un voler quedar bé. No sé, Vicent Andrés, no sé massa com dir-te. Només he d'oferir-te una necessitat. Soc ací, a Barcelona, i et recordem sovint. Jo sent i sent estima cap a tu i tots els teus. Ara no sé a qui dir-ho, ni ahir ni demà. Com fot la soledat? Que muts estan els mobles, les parets, els llençols. Deixa'm dir-t'ho a tu, encara que per carta. La màquina d'escriure i la guitarra i a voltes no sé com, que les convide a fumar un cigarro i a prendre un conyac. També gravaré el vi. Doncs en aquest poema l'Ovidi li contava coses sobre els seus poemes que anava a cantar, l'enyorança per l'amic des de la distància, des de Barcelona. I sobretot, com sabeu, l'Ovidi es va aproximar a l'obra d'Estellés amb un disc que ha esdevingut un clàssic, que és el Coral Romput. L'Ovidi Montllor diu Coral Romput, que és un disc que a l'Ovidi li va costar la relació que tenia amb la seva discogràfica, perquè fent un paral·lelisme amb l'anècdota del mig entrepà i de l'entrepà, l'Ovidi volia gravar el Coral Romput i la discogràfica no volia que gravara el Coral Romput. És un disc de l'any 79, penseu que en aquell any havia mort el dictador, les discogràfiques es fixaven en altres propostes musicals més comercials, val? En Madrid estava la movida madrileña, el punk en el País Basc, i de sobte els cantautors van deixar de tenir interès per a les discogràfiques. L'Ovidi, Martell, se'n recordeu com en l'entrepà, volia gravar el Coral Romput, i la discogràfica li deia que no. I l'Ovidi, que jo vull gravar el Coral Romput, que jo vull gravar el Coral Romput, i la discogràfica no volia, perquè pensaven que era un disc que no anava a vendre's, que al final ha esdevingut un clàssic. Val? Al final, finalment la discogràfica li va dir: mira, gravaràs el Coral Romput. Però li va posar tots els impediments possibles. És a dir, és més, li van dir a l'Ovidi: només tens una vesprada i una nit d'estudi perquè puguis gravar el Coral Romput, i a més vas a fer-ho entre hores d'un altre grup que estarà utilitzant el mateix temps que tu l'estudi. Hòstia, facilitats les mínimes. Val? I se diz que dura una hora i mitja, en el qual l'Ovidi recita íntegrament el Coral Romput. Ell i el Toti Soler el van composar en els seus caps, estan de gira en Alemanya, i el van muntar en tres nits. Després de fer el recital, anaven a l'habitació de l'hotel, l'Ovidi obria el Coral Romput i començava a recitar-lo. I el Toti Soler anava imaginant-se quina música era la que anava a acompanyar a la dicció del poema. Quan van tornar a Barcelona, van entrar en estudi una vesprada i una nit, i els tios es van expulsar i se dins d'una hora i mitja que es diu Coral Romput, que ha esdevingut un clàssic i del qual, a més, van fer una gira i amb el temps van eixir dos obres de teatre i dos muntatges musicals. Val? D'un projecte que tantes dificultats li va posar la discogràfica a l'Ovidi i que va significar el seu trencament. Ja no va enregistrar l'Ovidi més discos a missa discogràfica. I bé, a mi m'agradaria ja acabar, val? Contant-vos una anècdota que coneixeu bé, molt bé, és d'ací de Castalla, i llegim-vos un xicotet poema que l'Ovidi li va escriure a Estellés, i que, com vos comentava al principi, de les presentacions que faig del llibre, doncs canvia moltes coses, val? Però sempre acaba contant
aquella gent que no coneix l'anècdota del recital d'Ovidi a Castalla, que a més va ser així molt a prop i que de segur molts de vosaltres vau viure. Van? I que a més seran el Xavi i el Feliu faran el seu recital la setmana que ve. Per això us deia que també era un dia especial per a mi. Val? Doncs, com sabeu, l'Ovidi i el Tati Soler van oferir aquest recital, com ells dos ho feien també. Tots vosaltres es vau demanar que feren una cançoneta més. I així van fer. L'Ovidi i el Tati Soler van eixir de l'escenari i van tornar a fer una cançó més. En aquell moment, val, el cor d'Estelles va deixar de bategar i algú de vosaltres, del centre, que no sé si està avui així, no està? Es va apropar a l'Ovidi quan ja havien tornat al centre de l'escenari per a continuar amb el recital i li va dir una cosa a cau d'orella. I l'Ovidi, que com ell ens cantava, no arribava a l'1,70, però complia l'escenari d'aquesta forma que només tots podien quedar-se bocabadats de veure el cantar i de veure interpretar, va començar a plorar i es va caure, val? Davant de tots vosaltres. L'Ovidi es va preparar el micròfon, com sabeu, amb llàgrimes als ulls i va dir allò de ha mort Vicent Andrés Estellés. I hi hagué un silenci sepulcral i va tornar a dir allò de ha mort el poeta Vicent Andrés Estellés. En aquest moment hi hagué un fort aplaudiment i, com recordeu, l'Ovidi i el Tati Soler van tornar a fer una cançó que ja havien interpretat, com era el M'aclame a tu, en homenatge per segona vegada al seu amic que acabava de faltar, el Vicent Andrés Estellés. Doncs aquesta anècdota que està en el llibre i que a mi m'agrada contar-la demostra molt bé quina era la relació de l'Ovidi amb Estellés, perquè d'alguna forma la mort d'Estellés va deixar condemnat a l'Ovidi, val? A la falta del seu amic, i l'Ovidi va escriure un poema que és amb el qual acabaré llegint-vos i que es diu A Vicent Andrés Estellés i que d'alguna forma demostra aquest sentiment que tenia Ovidi cap a Estellés i la seva falta. Val? Diu així, a Vicent Andrés Estellés. No puc pas tornar endarrere. Pense quan tot s'ha acabat. Però aquesta és la darrera. Ja no puc. Soc condemnat. Doncs la mort d'Estellés va condemnar a l'Ovidi en part en vida. Bé, per la meva part, res més que agrair-vos de nou la vostra assistència i atenció que m'heu prestat, que ha sigut un goig poder estar estos 30-40 minuts amb tots vosaltres, agrair-vos de nou que m'hagueu permès estar en aquesta xerrada i només vaig a demanar-vos una cosa i el que vaig a demanar-vos és que, i estic segur que aneu a fer-ho i que ho feu, perquè tots teniu així una cara d'Ovidis, que si vinguera a la Guàrdia Civil ens duria el quartelillo, val? I el que vaig a demanar-vos és que li digueu a tot el món que tingueu contacte, als vostres fills, germans, cosins, veïns, amics d'amics, que escolten a este senyor, que es diu Ovidi Montllor, que és una de les figures dels majors creadors de la nostra terra, que va fer 13 discos, 43 pel·lícules, més de 30 hores de teatre i dos llibres, que era un poeta immens i que la millor forma de recuperar-lo i mantenir viu la seva figura i la seva obra és escoltant les seves cançons, buscant les seves pel·lis, llegint els seus poemes i conèixer més de la figura de l'Ovidi i donar-la a conèixer als demés. Així que, per la meva part, res més que agrair-vos de nou la vostra atenció.